Pregunta amb resposta oral del Govern, presentada per la molt il·lustre senyora Rosa Gil i Casals, consellera general del grup parlamentari mixt, per escrit de data 11 de gener del 2019, relativa a les oficines d'atenció al client d'Andorra Telecom. Fou registrada amb el número 66 i s'ha publicat en el butlletí número 8/2019 del 14 de gener. Exposa la pregunta a la senyora Rosa Gili. Teniu la paraula. Gràcies, senyor síndic. Vist que com a conseqüència de l'enderroc de l'antic edifici d'Andorra Telecom a l'Avinguda Meritxell per realitzar el fallit projecte The Cloud, les oficines d'atenció al client es van haver de traslladar a uns locals de lloguer. Vist que fins ara el cost de l'arrendament d'aquests espais, fins ara fins fa uns mesos, ha suposat una despesa superior als 325.000 euros i que aquesta s'anirà incrementant en el futur a raó d'un lloguer mensual proper als 8.800 euros, vist que, segons hem pogut constatar, les actuals oficines no acaben de convèncer els clients i els treballadors d'Andorra Telecom que hi són destinats, vist que la idea inicial era que aquesta situació fos temporal i que les oficines es traslladessin a The Cloud o al Núvol un cop construït, vist que el projecte de construcció ha quedat aturat pel seu elevat cost i que per ara no hi ha cap alternativa prevista, es demana quina és la previsió de cara al futur per a les oficines d'atenció al client d'Andorra Telecom. Gràcies. Gràcies. Per part del Govern té la paraula el ministre, senyor Jordi Torres. Sí, gràcies, senyor síndic. Senyora Gili, com apunta la seva pregunta, el trasllat es va fer arran de la deconstrucció de l'edifici administratiu d'Andorra Telecom per la construcció del The Cloud. M'agradaria recordar que al marge del nou projecte continuar l'edifici administratiu era requerit igualment una important inversió, ja que es tractava d'un immoble molt antic amb una estructura que limitava l'ús. El fet que no es tracti d'una ubicació definitiva no comporta que no compleixi amb els estàndards de l'agència comercial i les oficines d'Andorra Telecom. A l'hora de buscar lloc idoni per al punt principal d'atenció al client, es va valorar que fos un local molt cèntric, proper a l'anterior agència, a peu de carrer, amb una superfície adequada, proper a les zones d'aparcament i a preu competitiu. Els locals compleixen totalment amb aquests requeriments, orientats precisament a garantir la millor atenció als nostres usuaris. Més enllà de les opinions subjectives, i que segur que n'hi ha per tots els gustos, m'agradaria aportar dades sobre l'atenció al públic, que és el que realment té importància. I podem dir que han millorat, tot i que ja estàvem en unes xifres molt bones. Així, el 2016, el temps mig d'espera a l'agència se situava en 2 minuts i 41 segons, i aquest 2008 s'ha situat en uns 2 minuts justos, el que representa una reducció del 25%. I això s'ha aconseguit tot i l'increment del nombre de clients que han estat atesos i que han passat de 64.600 al 2016 a 70.000 persones al 2018, és a dir, un 9,5% de més. Igualment, hem mesurat el grau de satisfacció dels usuaris de l'agència a través d'un dispositiu Happy or Not. La darrera de les enquestes, amb una mostra de 3.429 persones, es va fer entre el febrer i l'agost del 2018, i l'índex de satisfacció amb el tracte rebut de l'agència es va situar en un excel·lent 93%. No obstant, no li nego que hi puguin haver clients descontents i tenim el canal perquè puguin formular les seves queixes. A principis d'any, pel que fa al personal, ens vam desplaçar a l'agència per felicitar l'any amb el cap de govern i el director general i no hi van haver els treballadors, no ens van manifestar de cap manera el seu malestar, tot i que si hi hagués algun malestar amb els treballadors estaríem encantats de rebre-los. Gràcies, senyor síndic. Moltes gràcies per la rèplica, senyora consellera. Sí, gràcies, senyor síndic. Tornem a parlar del Núvol, de The Cloud, un projecte improvisat, mal planificat, amb poca serietat i poc professionalisme en relació a les actuacions d'un govern que hauria hagut de ser un exemple de responsabilitat. Un projecte més assemblat a un capritxet d'algun membre de govern, avalat per tot un govern col·legiat que ha provocat el malgastament, i crec que està bé tornar-ho a dir, un malgastament que deu estar ben proper als 4 milions d'euros ara i potser més, si se'ns escapa alguna cosa. Un projecte que va provocar l'enderroc d'un edifici singular, que va fer enfadar ciutadans, que ho lamentaven de manera important, posant de relleu la poca sensibilitat d'un govern d'EDA en destrossar gratuïtament, i quan dic gratuïtament no vol dir que no hagi costat diners, ja que és tot el contrari, ha costat una fortuna, però el gratuïtament em referia, ja s'entén, al fet que vostès han fet desaparèixer un bé patrimonial de l'Estat per no res. Un fracàs estrident que ha acabat amb una plaça sinuosa, que no és plana, amb una bassa qüestionada, que pot agradar o no visualment, però que és tot menys practicable pels infants, per la gent gran, pels nostres ciutadans.
No sé com ho veuen, de veritat. I per tornar al tema precís de la pregunta, la brometa, i m'atreviria a dir de mal gust, del cloud, també ha suposat el trasllat d'aquestes oficines d'Andorra Telecom. 330.000 euros, més o menys, de lloguer a l'octubre 2018, 20.000 euros de trasllat de les oficines, gairebé 200.000 euros de trasllat de les sales diverses d'exposicions. Tot això amb un local que va provocar alguns dubtes en l'adjudicació, i em refereixo a la pregunta que va fer el senyor Víctor Naudi al desembre del 2016. I avui volia elevar aquí al Consell el fet que vostè, senyor ministre, a l'octubre 2018 es va comprometre a buscar uns locals de govern, va dir que en parlarien en el proper Consell d'Administració d'Andorra Telecom i, malauradament, pel que m'ha contestat fins ara, sembla ser que això no s'ha fet, o ara, si de cas si ho ha oblidat, tornem-ho a explicar ara, sisplau. I, per tant, ens trobem amb el que nosaltres considerem un local petit, poc funcional, que no permet que hi hagi la intimitat quan hi ha molta gent, que cadascú pugui explicar el que el concerneix sense que tothom ho hagi d'escoltar, i, a més, amb una, el que correspon a una sagnia constant econòmica que no para d'augmentar dia rere dia. D'aquí a poc els ciutadans tindran l'ocasió d'avaluar els seus projectes exitosos, senyors de DEA, però nosaltres pensàvem que era important avui recordar aquest fet i demanar quin plantejament tenen vostès de cara a aquesta situació. Gràcies. Gràcies, senyor ministre, per la dúplica. Sí, senyor síndic, moltes gràcies. Senyora Gili, la renúncia per responsabilitat a la construcció de l'edifici de Cloud, justament al rovell de l'ou de l'artèria comercial d'Andorra la Vella i en uns terrenys que és un dels grans actius de la companyia, no implica que aquest indret quedarà tal com està ara i tal com s'ha adequat. El que es va voler adequar a aquesta zona per crear menys perjudici als veïns de la zona i que fos més agradable. Ara per ara, l'únic que s'ha volgut fer és dignificar la zona i obrir l'espai a la ciutadania. Jo només li puc dir que com a responsable ara mateix de la parapolítica, penso que en aquest espai s'ha de construir un edifici per acollir principalment les oficines d'atenció personal d'Andorra Telecom i les oficines administratives. Ara bé, és de tota evidència que pertocarà al proper govern sorgit de les properes eleccions generals decidir quin serà l'ús d'aquest espai. Gràcies, senyor síndic. Moltes gràcies per la repregunta, senyora consellera. Sí, moltes gràcies, senyor síndic. Hem parlat de la plaça i em referia a la practicitat d'aquesta plaça. És una solució provisional, bé, més diners que haurem d'alguna manera llançat o que no haurem gastat de la millor manera. Jo voldria saber què van parlar vostès al Consell d'Administració d'Andorra Telecom, aquell posterior al que vostè es va comprometre de buscar un local. Més que res voldríem saber això perquè entenem que hi ha d'haver una alternativa amb això. Vostè ara ens està dient així de manera indeterminada, ja s'espavilarà el proper govern. Per tant, entenc que no tenim opció. Em pot desenvolupar, sisplau, millor el que es va dir en aquell Consell d'Administració? Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor ministre. Gràcies, senyor síndic. Doncs penso que va equivocada la senyora Gili, no s'espavilarà el pròxim govern. Nosaltres ja li hem fet el plantejament que pensem que és el que hauria de ser. Ara bé, jo penso que ara seria imprudent que com a responsables de la paraula pública amb una proximitat d'unes eleccions generals prenguéssim una decisió de fer el canvi d'ubicació ara mateix. És evident que el pròxim govern que tindrà la responsabilitat penso que ha de ser el que ha d'encarar aquesta solució. Jo li dic al govern o l'opinió que jo en tinc respecte a aquesta ubicació de l'edifici, penso que en aquell indret s'ha de construir un edifici que ha d'acollir les oficines comercials d'Andorra Telecom i s'ha de veure amb els tempos de la construcció de l'edifici que hi puguin haver, però tampoc es descarta que es puguin desplaçar en un altre indret les oficines d'Andorra Telecom que poguessin ser fruit d'alguna adquisició o alguna cosa similar o algun tipus de lloguer o un indret millor.
Vostè no para de dir-me que hem llençat els diners, m'ha parlat d'una xifra de 4 milions d'euros, ja vaig exposar que la despesa que no recuperaria era de 1,5 milions d'euros, però mai tampoc es recorda la bona gestió que ha fet Andorra Telecom, del qual avui, aprofitant que és l'última pregunta parlamentària que tinc, agrair tot l'equip directiu d'Andorra Telecom per la feina feta amb les inversions que hem fet. Li posaré l'exemple de MassMòbil, i jo penso que amb això compleix a més creix la gestió que hem fet al si de la companyia. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyora consellera. Sí, moltes gràcies, senyor síndic. Bé, queda clar que no han pensat vostès en cap alternativa, malgrat que s'hi va comprometre ja fa molt temps. No ens sorprèn massa, però crec que està bé que quedi evidenciat, i crec també que està clar que el fracàs de Demòcrates per Andorra en relació a aquest projecte els perseguirà molt de temps, tot i que malauradament ens perseguirà a tots, perquè continuarem durant temps encara pagant-ne les conseqüències. I no tinc res pregunta, senyor síndic, però pensava que era important destacar això. Gràcies. Gràcies. No sé si voleu afegir alguna cosa, senyor ministre. Senyor cap de govern. Sí, molt breument. És veritat, sap, senyora consellera general, a més, vostè quan parla que és un fracàs col·lectiu de Demòcrates per Andorra, home, és un fracàs relativament, no és un... Bé, deixi'm acabar, senyor Pere López. De totes maneres, no es pot catalogar de cap manera com un èxit. I quan un és responsable polític, ho té de dir. I no és qüestió de dir si van ser els arquitectes o no, perquè qui té d'assumir l'última responsabilitat sempre és el govern que està de torn. I en primera persona el seu cap de govern, perquè això va ser una decisió col·legiada del govern d'Andorra. I, evidentment, per el seu al·legat que ha fet, que bàsicament no anava pels locals, anava per tornar a demostrar la mala gestió de The Cloud, i em diu que sí, doncs això ho ha aconseguit a mitges. Per què? Quan es fa una intervenció d'aquestes i quan el cap de govern li diu que no va estar reeixit, i no sé en què no s'han ells per dir-ho. I em recorda que gastem 330.000 euros, més 200.000 euros, potser el ministre perquè ha sigut prudent, cautelós i perquè no és qüestió de fer aquí picabaralles innecessàries, però la gestió d'Andorra Telecom, en línies generals, amb aquest no èxit, diguem-ho així, és una gestió, dit passant, no siguem massa petulants, que mai s'havia vist, perquè ningú se'n recorda, per això dic que el senyor ministre ha sigut molt prudent, que amb l'operació de MassMòbil ja no parlem dels 3 milions que vostè en recorda, ni els 300.000 euros, estem parlant d'un benefici net de 23 milions d'euros. Miri, jo li dic això perquè... 28? Doncs miri, 5 més. 28... perquè a l'hora de la veritat nosaltres, i ho paro aquí, no n'hem fet mai massa publicitat, però això quedarà com la gestió en benefici dels ciutadans en un futur. I evidentment tindrem d'assumir, ja faran el possible per eixamplar-ho, amplificar-ho davant la campanya, que no hem reeixit, i jo en primera persona en soc també responsable. I en tot cas nosaltres no en farem una campanya molt a favor, acabo, dels 28 milions, que van molt més enllà del que hem gastat amb l'operació de The Cloud, perquè en definitiva el pròxim govern i els ciutadans en sortiran beneficiats, i això és amb el que té que dar aquest govern. Moltes gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyora consellera. Sí, moltes gràcies, senyor síndic, senyor cap de govern. Vostè ha dit que és un fracàs relativament, i al mateix temps ho assumeix. Aviam, jo crec que és un fracàs total, perquè vostès han tirat els diners, van enderrocar un edifici que era important per molts ciutadans. Per tant, jo ja sé que en política hi ha gent que té molta barra, no? però venir aquí a voler dir que només és un fracàs relatiu em sembla bastant, bastant fort, no? Jo crec que aquí el que queda de relleu és que vostès no han tingut responsabilitat política, i és una responsabilitat política que jo crec que ens l'estan reclamant a crits els nostres ciutadans. Probablement seran temes de campanya, perquè les coses no es poden fer d'aquesta manera. I senyor Toni Martí, ho ha dit vostè, va ser una decisió per un govern col·legiat, entenc tots, vostè,
a tots els ministres, al proper candidat a cap de govern, tots, i que em parli de la bona gestió de Telecom i dels milions que han pogut guanyar o no, això no té res a veure. I en cap cas justifica el fet que vostès hagin malgastat diners. És a dir, una cosa no té res a veure amb l'altra i no vulguem tergiversar ni embolicar. Jo crec que la gent és prou intel·ligent per veure el que realment ha passat amb aquesta brometa, si em puc permetre, del cloud, del núvol, o diguem-li com vostès vulguin. I si puc fer una repregunta, li voldria dir, senyor cap de govern, vostè està orgullós, encara que sigui una mica, de com ha anat tot aquest procediment? Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor cap de govern. La primera cosa és que es té de dir als ciutadans d'Andorra que és veritat que aquella parcel·la té un potencial no especulatiu, un potencial a favor de l'interès públic molt important. També s'ha de dir als ciutadans d'Andorra que vostè no sé si va visitar aquells locals que nosaltres vam enderrocar. Jo, amb 8 anys dono per molt i vaig tenir ocasió de poder-los visitar. Vaig poder visitar la caserna. Jo li faig ara unes fotos de com estava. I vaig tenir ocasió també de visitar el centre d'exposicions que jo he dit passant, i vostè que és escaldenca, no criticarà pas que en aquests moments, per exemple, la part alta d'Escaldes Sant Gordany és un mal indret. Però, en definitiva, aquell edifici, a la llarga, hauríem tardat més o menys, s'hauria tingut d'enderrocar. I, a més, aquell edifici, perquè vostès en diuen moltes i variades, no estava ni catalogat, no estava ni inventariat, i, a més, no feia part, ni fixes bé, i tot i que hi havia granet, de l'època del granet inventariat, ni pel govern d'Andorra ni amb el catàleg comunal de la parròquia d'Andorra Vella des d'un punt de vista urbanístic. I com que a mi em fa gràcia, però no em fa gràcia, és que em fa il·lusió de parlar amb vostè, perquè me recordo l'última legislatura que vam tenir un intercanvi sobre gespes, ara fem un intercanvi sobre coses una mica més sofisticades, i potser ja en tenim tots plegats una mica més, o mirem d'entenar el que és de la bona gestió o no d'Andorra Telecom. Diguin el que vulguin. Miri, li diré, no és que no va ser un èxit, no ho vam reeixir. I el ministre a més ho ha dit, i ho ha dit tot el govern, i veig que, verdament, independent de qui és la culpa, van parar el projecte. I hem anat el més immediat, ha deixat digna aquella zona pels ciutadans, com també sóc de parer del ministre, que en un futur, però ja no en tindré cap responsabilitat, se tindrà de fer alguna obra, i potser el comú no hi estarà d'acord i es tindrà de parlar, tot i que és patrimoni de la CTA. Acabo, senyor síndic. I després, els 28 milions, evidentment, fixi's, no és un mèrit d'aquest govern. Jo em sumo les paraules del ministre. El fracàs és un fracàs del govern, diuen en campanya. En canvi, el mèrit dels 28 milions, perquè aquests són els que continuen si vostè governa i, per tant, hi té un bon equip, és la bona gestió professional d'Andorra Telecom. I, per tant, saludo que, evidentment, els fracassos sempre són del govern i els èxits jo els vull compartir amb els funcionaris. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Rosa Gili. Sí, moltes gràcies, senyor síndic, senyor cap de govern, vostè és un crac, de veritat, perquè gairebé escoltant-lo sembla que ens hagin fet un favor aquí enderrocant aquest edifici. Cert, jo no l'havia visitat, però tinc constància que vostès el van enderrocar per fer un macroedifici que era una crònica d'una mort anunciada, tothom ho veia, ho havíem dit diverses vegades des del meu grup, ho havíem dit en aquesta sala, ho havíem dit a les compareixences, amb els dos ministres, crec, amb el que hi havia abans i també amb el senyor Torres. Per tant, el fet de com estava aquest edifici entenc que és un altre tema del qual hagués estat bé parlar-ne i ens hi haguessin trobat segurament, amb si feia falta invertir-hi, faltaria més. Però sí, vull dir, ara veient la foto de com està ara, és evident que és un èxit total la gestió del patrimoni públic, no hi ha cap dubte. I m'agradaria acabar, senyor síndic, dient que sap que crec que és una llàstima que amb aquesta darrera pregunta vostè no hagi pogut utilitzar el retrovisor. Llàstima, aquí no ens ha pogut atribuir cap culpa amb el tema de The Cloud. Quina llàstima, senyor cap de govern. Moltes gràcies. Gràcies, bé, entenc. Hauríem d'evitar caure en debat, senyor cap de govern. Sí, perquè com que no hi ha pregunta, però deixi'm acabar. Jo ja estic a punt de plegar. Deixi'm acabar aquest moment històric que s'acaben les preguntes al govern d'Andorra i al control dels mateixos. Deixi'm acabar a mi. I llavors ja veurà que m'ho deixarà acabar bé. No ens ficarem d'acord
té raó, ha sigut un plaer discrepar amb gairebé tots els punts amb vostè, tenim plantejaments diferents i en tot cas vull dir, li desitjo molta sort en política, com jo me la desitjo a mi mateix a la meva vida professional. Ha sigut un plaer contestar en nom del govern totes les preguntes que la nostra obligació d'estar controlats per molts il·lustres consellers generals. Gràcies, senyor Carles Naudi. Gràcies, senyor síndic. Més enllà de si podem estar d'acord amb la seva decisió respecte al cloud, el que veig amb els ulls és que ara justifiquin la fortuna que ha costat aquest projecte fallit amb la plusvàlua que es fa amb Masmòbil. Perquè recordem que a principi de legislatura, quan detectem que hi ha un informe estratègic a STA i en demanem informació, al cap de poc sorgeix la compra de Masmòbil, recordem, la quarta companyia de telefonia mòbil a Espanya. Aquesta operació se'ns ven com una operació estratègica per parar la davallada d'ingressos d'Andorra Telecom, que ens havia de suposar, dividends a part, 7 milions d'ingressos recurrents a l'any per Andorra Telecom, que havia de suposar fins a 100 llocs de treball, perquè des d'Andorra Telecom es faria la facturació, es faria tot el know-how de televisió sobre fibra per Masmòbil i es... Sí, m'escolta? I tot això havia de suposar, recordem, per a l'edifici dels Arts de la Massana, no sé quants llocs de treball, ingressos recurrents, etc etc. I un bon dia es despengen i l'operació estratègica passa a ser una operació financera de 28 milions que vostè diu ara, de plusvàlua, que em vol justificar que amb aquests 28 milions es pot pagar la desfeta del cloud. Però jo li recordo que aquests 28 milions d'euros han servit per comprar una companyia que passi fibra als xalets de Marbella. I que, a més, a la llei de pressupost de l'any 2019 volen ampliar la capacitat d'Andorra Telecom perquè pugui invertir més en aquesta companyia. De saque ja estem, em sembla, 21 milions d'euros. Llavors, no em barregi les pomes amb les peres. Han passat d'un projecte estratègic a un projecte financer i ara vol tapar la desfeta del cloud amb la plusvàlua de Masmòbil, diners que s'estan posant a Marbella amb una companyia que passa fibra al xalet dels anglesos. Amb què quedem, senyor cap de govern? Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Per part del govern, té la paraula el ministre, senyor Jordi Torres. Sí, gràcies, senyor síndic. Doncs em sembla una miqueta desafortunada la intervenció del senyor Carles Naudi, tot i que hi ha algunes coses que podríem estar d'acord o podríem compartir. Però aquí s'esperava, amb la inversió de Masmòbil, s'esperava que hi haguessin tota una sèrie de sinergies i aquest era l'objectiu real de la companyia, és a dir, que ens aportés beneficis i que ens aportés sinergies. Amb el cap del temps, Masmòbil, com és d'evidenciar, es va fer molt més gran, va créixer molt i nosaltres, per ells, d'alguna manera vam quedar en un segon pla i les sinergies no van arribar. Per això es va agafar l'opció de desinvertir aquesta part. És a dir, una cosa és, el que passa és que aquí se'ns vol criticar tota la gestió d'Andorra Telecom, quan penso que hem actuat amb responsabilitat també, vist el cost elevat i que no hagués sigut un edifici rentable, i se'ns diu que la gestió no ha estat bona. Aquí hem donat, per exemple, un exemple de gestió que ha estat bo, i no em negarà vostè l'altre exemple de diversificació que hi va haver també amb el call center de la Massana, l'edifici Els Arcs, que em consta que hi ha més de 60 treballadors que hi van cada dia a treballar a la seva parròquia. Doncs penso que a nivell de gestió no es pot dir que la gestió del cloud hagi estat la millor, però no és per culpa del govern, és a dir, ens hem trobat que per responsabilitats no podíem fer res més que aturar aquest projecte i fer que fos un projecte rentable, perquè tenim la responsabilitat com a gestors de la companyia de fer-ho així. Gràcies, senyor síndic. Moltes gràcies, senyor Carles Naudi, i després senyora Rosa Gili. Gràcies, senyor síndic. Jo el que lamento és que digui que la meva intervenció és desafortunada, llavors jo li diré que la seva gestió és improvisada, perquè un dia es despengen dient que és una inversió estratègica i al cap de dos anys ho endolceixen dient que és una inversió financera. Tots els beneficis afegits que hi havia d'haver per Andorra Telecom i el seu personal ha desaparegut, ha volat com el cloud. Llavors el que no li permeto és que ara ens maquillin tot el cost de no fer el cloud amb l'operació de Masmòbil. Això no li permeto, no barregin les pomes amb les peres, perquè això no pot ser. Gràcies, senyor síndic, no hi ha pregunta. Gràcies. Ara els donaré la paraula. El que passa és que teníem una pregunta que era sobre les noves oficines d'atenció al client d'Andorra Telecom. Jo ja entenc que hi ha molts temes per posar sobre la taula, però potser ens hauríem de centrar en el motiu de la pregunta o donar-lo per tancat i en un altre lloc doncs, tindre el debat oportú, senyor cap de govern.
No, molt breument, amb la meva intervenció he dit que una cosa no treu l'altra. I em sembla que he estat molt honest reconeixent una cosa i tampoc volent amplificar el mèrit de l'altra. El que passa és que vostè arriba tard i potser no ha arribat a veure tota la meva contesta, però no anava per aquí, senyor. I en tot cas nosaltres entenem que una cosa no ho han fet bé, diguem-ho així de clar, i això no treu que també tenim obligació de fer les coses bé d'un altre costat. Sí, així li convé la contesta, perquè és el que ens hem expressat en aquest sentit. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Rosa Gili. Sí, moltes gràcies. Només molt ràpid, senyor Torres, dir que no és culpa de govern em sembla molt fort, però bueno, és igual. I pel senyor cap de govern, miri, senyor cap de govern és l'últim, però vostè obre uns melons aquí que es van complicant. Però bueno, jo el que li voldria contestar en relació a les seves paraules, un plaer compartit, per mi un honor haver estat en aquesta sala i haver pogut representar els seus ciutadans. Evidentment també li desitjo molta sort, que sigui en política o amb el que sigui, però malgrat tot jo crec que em quedaré amb el fet de que acabarem aquesta legislatura i segurament les dues amb el mal regust de decisions desencertades, decisions que han perjudicat els nostres ciutadans i que deixen a molts d'ells amb un molt mala situació. I crec que aquest és el balanç a fer i francament, cregui'm que ho lamento de veritat. Moltes gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor cap de govern. I molt breument, a veure si puc aconseguir, a veure si se'm deixa aquesta oportunitat, senyor Pere López, de concloure fins una llarga trajectòria política, almenys amb les sessions de preguntes. Jo no tinc la sensació que tingui una botiga de comestibles i has obert tants melons. Jo em sembla que hem fet la gestió més rigorosa que hem sabut, que no ha estat compartida, i en tot cas, miri, es queda contenta, en tot cas, per el que quede, almenys per el que, evidentment, cada un dels melons que vostè pensa que hem obert, que jo no veig que siguin tants, jo n'assumeixo la meva responsabilitat, no tindré temps d'obrir-ne més, però el ple ha sigut conjunt. No, senyor Pere López, segur que per vostè l'obriré fins a l'últim dia que torni la clau, però en tot cas la tornaré, havent fet la feina, el més honestament que he sabut, que per això he anat a la política i sempre poden venir gent, i ho desitjo, un pròxim cap de govern i un govern que ho faci millor que l'actual. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Senyor Torres, tenim la paraula. Disculpi, gràcies senyor síndic. Doncs el senyor Naudi em deia que Andorra Telecom faci una gestió improvisada i em sembla molt injust de cara a tots els treballadors que tenim Andorra Telecom. Penso que no és una gestió improvisada, sinó una gestió dinàmica que hem fet de l'afer aquest que vam fer de Masmòbil. I només volia concretar aquest petit detall sense voler obrir ni cap taronja, ni cap meló, ni res més. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor conseller. Jo vaig dir a l'última sessió de preguntes, senyor Torres. Separem govern de CTA. CTA treballa molt bé. És govern qui marca malament les directius. Gràcies, senyor síndic.